el senyor Marc Ayala, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Valls, que vingut, i als corals que avui ens acompanyen, i a tots els assistents, socis, familiars i amics. Gràcies per estar avui amb nosaltres en aquesta 26a trobada de tardor. Aquest any estem en un escenari diferent, a la sala d'actes del Convent del Carme, però esperem igualment que aquest acte sigui igualment del vostre agrat. Les corals han estat claus en la societat catalana per garantir l'accés a la música i la tradició continua avui molt rica, tan rica que ha convertit a Catalunya en un referent mundial en cant coral. Podem situar una mica d'història, podem situar la gestació dels primers moviments corals al segle XIX amb l'aparició d'una nova classe obrera i amb la figura de Josep Anselm Clavell als seus cors. El projecte d'Anselm Clavell tenia una intenció cultural, la de fer que les condicions en les que vivien els obrers milloressin amb aquest element musical que eren les societats corals. Així, el cant coral ha estat molt important per fer que les classes populars de Catalunya entressin al món cultural. També hem de remarcar la importància dels corals dins de l'associacionisme com a element articulador del país. Així, nosaltres volem contribuir en aquesta tradició. Oferim-vos aquesta trobada on cada any i en companyia d'altres corals volem introduir-vos en aquest bonic món, com és el de formar part d'una agrupació coral, on a més de cantar també alimenten l'amistat i l'amor en cada moment de les seves trobades i més enllà. Aquest any ens acompanyen els cantaires a les corals del grup coral de Cabra del Camp i la coral de Sant Nicasi del Catllà. Entre tots desitgem poder oferir-vos un bonic moment i que podeu gaudir del repertori que us han preparat per aquesta trobada. Començarem avui amb el grup coral de Cabra del Camp, amb la direcció d'Àngel Laguerà, que ara pujaran aquí a l'escenari. El grup coral va néixer l'any 2000 com a mostra de l'emprenedoria d'un grup de vigatans del poble de Cabra del Camp que volien recuperar la cantada de caramelles la nit de Pasqua. Poc temps després, el grup va pensar en cantar més d'una vegada a l'any i així van buscar un director permanent i van cantar les primeres actuacions del poble per fer més reeixides les festes populars. Amb els anys, han cantat a molts pobles, Camarles, Valls, Olius, Torredembarra, Cornellà, Solivella, agermanant els cants amb diverses corals, coneixent nova gent, nous pobles i nous paisatges. Des d'aquell inici de segle han passat ja 16 anys, que ja són molts, i molts dels cantants actuals van iniciar-se a la fundació del grup i en el decurs dels anys s'han anat incorporant noves veus, nous directors, per fer el que més els agrada, que és cantar. Avui en aquesta carta ens oferiran Va Pensiero, de l'òpera Nabucco, de Giuseppe Verdi, La nit de Sant Joan, que és una cançó popular suïssa, però aquesta és la versió catalana de Joan Maragall, la cançó de la barca i a la plaça hi ha sardanes. Amb tots vostès, el grup coral de Cabra del Camp. Bye.
cançó la volem dedicar a tots els que teníeu una persona per estima. Just
l'actuació de la coral Amfitriona, la Societat Coral La Nova Vallenca, amb la direcció de Josep Mateu i l'acompanya a la percussió Josep Mateu Bassorà. Esperem que pugin aquí i ara expliquem una miqueta de la seva història. La Societat Coral La Nova Vallenca va ser fundada l'any 1861 per agafar l'entitat més antiga de la ciutat de Valls, així com un dels primers cors sorgits arreu de Catalunya arran de la influència del mestre Josep Anselm Clavé. Actualment la Nova Vallenca està formada per més d'una trentena de cantaires de diferents edats. El repertori que interpreta, amb 4 veus mixtes, passa per tots els estils musicals i temàtiques molt diverses. Participa en les trobades de corals vallenques organitzades per l'Ajuntament de Valls, un acte que té lloc durant la festa major de Sant Joan, així com tots aquells actes en què se la requereix. Aquesta tarda ens oferiran la cançó de taverna, de Veles Mestres, Mare, vull ser pescador, Flotio Pep, que és una cançó popular valenciana, molt popular a les Terres de l'Ebre, i Silla Hamba, que és una cançó zulu. Un fort aplaudiment per la Societat Coral de la
Creiem que pugin ara tots els cantaires, els de la coral Sant Nicasi i el grup coral de Cames del Mas, per cantar el canto. Les convidades Àngela Aguilar i Joan Martínez, que també pugin a l'escenari, i així també el regidor de Cultura, el senyor Marc Allaga. Se'ls hi farà entrega de part de la Societat Coral Aroma Vallenca d'un record d'aquesta trobada de tardor. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, agraïm en nom de l'entitat a tots vostès que han vingut a Sentís, també a les corals que han participat amb nosaltres, i com no, diem que el problema del vol de Vallenca és continuar sempre amb l'amistat amb totes les corals que tenim. No les d'aquí, de la província de Tarragona, també les de Barcelona, les de Girona, les de França i també les de València. I també, com no, amb les de Mallorca, que també han vingut a les vegades per cantar aquí abans. Per tant, moltes gràcies a tots i esperem que l'any que ve siguem tanta gent com ha sigut enguany i siguem aquí al principal que ens ho vam col·laborar. Moltes gràcies a tothom. Gràcies.
ens cantaran Tourbillon, que és una cançó del segle XVI. Gràcies a tothom per haver acompanyat avui a les 3 corals i a la Societat Coral Aroma-Vallenca i esperem retrobar-vos l'any vinent. Moltes gràcies.